Què tal, andremaliats? Tornem a estar aquí amb vosaltres un any més tard. Gairebé, no, Ferran? Gairebé, sí. Això és el programa que hi ha un diadrama i estem ficats. Què tal, quina nostàlgia, no? Sentir això un altre cop. Ha estat com un... feia molt temps que no sentia la sintonia del programa i ha estat com un... És que és mala, aquesta sintonia. És guai, sí. Està bé. Doncs jo estic perfecte amb les piles carregades després d'aquestes vacances de Nadal i a punt per tornar a fotre canya a aquest programa. De què ens parlaràs avui? Doncs avui parlarem una miqueta de totes les festes, intentarem, de totes tampoc, i a nivell personal encara menys, però parlarem doncs d'aquest post-Nadal, de què ens ha deixat aquest Nadal, un tòpic que ja va sortir a la primera temporada i d'un trending de TikTok. Un trending? N'has fet? Un trending topic. No, trending topic és una altra cosa. No, ja ho sé. Però un trend, no es diu? Un tren. Bueno, sí. que R3, està de moda, propera parada, les franqueses del Vallès. No, això és un cotxe. Un tren? Un cotxe. Bueno, total. Doncs això, jo no acostumo a fer TikToks, la veritat. Allà esclavitzant la família. No, el meu TikTok, però no em facis spoilers! Ai. No. El meu TikTok... Va, t'ho dic després, l'altre. No convido a ningú a veure'l. Deixa'm fer una intro després, quan hagués de parlar d'això, una intro abans. Vale. I tu de què ens parlaràs? Jo us parlaré de Nadal, també, és el programa de Christmas. Va, ja està, Christmas. De Christmas. Xusmas. És el tema del principi d'any, que ha set la baralla èpica d'entre tota Espanya per les campanades. Ole. No sé, tu has dit que no l'has vist. Jo, és que aquest cap d'any... Televisió espanyola. No, aquest cap d'any jo ja et dic, vull dir, vaig fer el sopar sense mirar la tele en cap moment, va ser les 12 menys un minut, vam anar a mirar la tele per fer les campanades, vam menjar el raïm i després ja no vaig veure res més. Vull dir, vaig veure les 12 campanades i els quarts. I ja està. Doncs jo tampoc ho vaig veure, no sé, també vaig ser com tu, TV3 en aquest cas, però clar, després més a les xarxes i a Twitter sobretot està caient una de merda i de drames cap a una banda i cap a l'altra pels presentadors i com va anar i a gent li va agradar o no li va agradar, però hi ha una batalla molt èpica amb les campanades de Televisió Espanyola. Ui. I també volem parlar de temes així nadalencs, si ens dona temps, una mica dels sopars aquests de Nadal, dinars i aquests drames que hi ha, de la loteria i de també altres drames relacionats amb el Nadal. Molt bé. Així que tot això i molt més a l'Andremaliats d'avui. Doncs va, comencem un nou programa després de les festes i com vaig fer a la temporada passada, recordaràs el moment que vaig arribar aquí a l'estudi amb els torrons? Home, és el millor, el del ganivet. El moment killer, sí, exacte. Doncs, segona temporada, tornem a repassar una miqueta els torrons de la nova temporada. Has comprat torrons? No, perquè a part que m'hi vaig deixar uns quants calorons l'any passat, ara diguem que estic una miqueta sense treballar, per tant no tinc ingressos i no puc anar gastant. És una frase molt maca i catalana de s'han acabat els torrons. S'han acabat els torrons aquesta temporada. La temporada que ve, si n'hi ha, potser ens ho podem plantejar, però aquesta temporada no. Doncs farem una miqueta de repàs d'aquests nous torrons del 2024 que hi ha hagut, que si recordeu també vam repassar els torrons de l'any passat més exòtics, més estranys que van fer, i aquest any no podia ser menys i n'han tornat a fer d'aquests boníssims, com el de Chupa Chups, per exemple. Aquest ja és el típic. Sí, el típic, però què vols que t'hi digui? Total. Tinc por de que em diguis un dels torrons que he comprat jo aquest any perquè em va fer molta gràcia. Ai, verge. Si no el dic, me'l dius, perquè, clar,
No els he comprat, perquè si els hagués comprat i no ens haguessin agradat, acabarien com el de Xupa Xups també, que el de Xupa Xups, alerta spoiler, va acabar a les escombraries de casa meva. Pobret. És que era dolentíssim, tio, jo allò no m'ho podia menjar. Vull dir, una mica sí, però és que no. I a casa meva no li va agradar a ningú, per tant va ser com un el llancem. Bueno, aquí tampoc gaire, Ferran. No, ja ho sé que no, has set tu que has dit pobret. Però no estirar, home. Bueno, ja no ho hauria d'haver dit, he dit un spoiler, ja està, mira tu, abans que em vingueu a investigar a casa què faig del torró. Vale, doncs, la famosa casa de torrons que va fer aquest famós torró de Xupa Xups, que és una casa que no direm per la propaganda perquè no ens paguen, però... No els hi cal, tampoc. No, tampoc els hi cal, però bueno, són torrons catalans, representa, perquè la gran majoria porten el nom en castellà. Això és veritat, És però molt... moltes marques i coses, Sí, també el sí. Bonari i altres, que no direm el nom. Sí. Totes aquestes marques que van així de catalanes i fiquen primer en castellà les coses. I llavors en català dius, sí, però és que la llengua que has de protegir l'has de posar primera. Si no saben què vol dir torró d'avellana i has d'anar sota i posa torrón de avellana i dius, ahora sí entiendo. Sí, doncs, bueno. Aquí posarem hashtag català. Total, doncs aquesta marca, com bé sabràs i els nostres oients sabran, fan col·laboracions amb diferents xefs del territori català. Sabies, no? No ho sabia. Com que no? No has vist l'anunci? No. A més, a l'anunci surten 4 o 5, no sé quan hi surten. Home, m'imagino qui surt. Bueno, aquests noms, si no, te'ls podem dir. Surt l'Albert Adrià, vull dir, també n'hi ha un que fan amb en Marc Ribas, un que em sembla que no sé si és català o no, que no sé com es diu, però bueno. No ho fan amb en Roca? Sí, amb Can Roca. Sí, com es diu? Bueno, el que li va passar allò a la veu. Hòstia, però saps que ara és youtuber o tiktoker? Sí que ho sé, em surten uns vídeos... Sí. Allà amb uns glaçons tirant... Aquí, els glaçons, i va fer xocolata, no sé què, i dius, hòstia, però a sobre... No sé, no m'agrada gota. No. Com ho fa? És que és com molt forçat de youtuber, sobre en castellà, així com... no sé. Bueno, també s'ha de dir, és una realitat, i si algú ens està escoltant ho és, i no és veritat el que diré ara, perdó, però la gran majoria de cuiners estan volats. Vull dir, viuen en un món paral·lel, no? Diguem, viuen en el seu món, viuen en el món de la cuina, viuen en el seu laboratori culinari i de tants experiments se'ls crema una miqueta la castanya, també. Però de tanta calor ja... Però la cosa que em preocupa, és, cal fer els vídeos de TikTok aquests? Bueno, però són molt... El veus i dius, per què has de pujar a la taula? Tu ets un... Saps? És com un triangle de Bermudes. No pots tenir 3 coses a la vegada. O vas a un costat o a l'altre, saps? Tu pots ser xef, així, popo, no sé què, però per què el tiktoker, saps? O pots ser famós tiktoker, tal... Perquè és el show business. Sí, però no... O sigui, i a mi em fa vergonya aliena, Sí, una mica sí. Va, doncs, anem amb els torrons. Em porto 4 de diferents, 2 dels quals porto la descripció perquè m'he hagut de llegir com estan fets, perquè amb el nom m'he quedat com una miqueta... Bueno, vale, saps? Llavors, el primer torró és el torró de garrofa. Saps què és una garrofa? De guanyar-se les garrofes? Sí, però saps què és una garrofa? Hortalissa? No. No? No era una hortalissa? És un fruit d'un arbre. Bueno. Del garrofer. Sí, això no. Que és negre, allargat... O sigui, no compta com hortalissa, això? No, és un llegum, tècnicament, que ho he buscat. Bueno. M'he informat. L'has buscat? M'he informat. Un llegum, sí. M'he informat, és un llegum. Total, et vols que et digui per què serveix la garrofa? Perquè ho fan servir? Per què? És per fer aliments, però d'alimentació animal. Llavors, és que no puc. Llavors, o sigui, estem dient que han fet un torró fruit d'un llegum que donen al bestiar. Vale? Llavors jo això, quan ho he llegit, ha estat com un... M'ho estàs dient en sèrio? Sí, home, fan de tot. Si van bé de xupa-xups, imagina't. Bueno, total, les característiques de la garrofa són pròpies per fer un torró, perquè té sucres, o sigui, és natural, vull dir, és dolça, i té moltes propietats de no sé què i no sé quantos, també ho he llegit. Però vull dir que no sé, a mi em faria una miqueta d'angúnia menjar-me un torró feta de menjar animal, la veritat. Bueno, és que al revés també passa,
el menjar animal poden ser xupa-xups perfectament. Bueno, Jo recordo que hi ha alguna planta aquí a prop que amb xupa-xups i altres dolços fan pinso. Sí, però bueno, mira tu. Pels porcs. Vale, aquest és el primer. Normalet. Bueno, és que no són gaire raros, tampoc, però sí. Passem al segon. El segon porta de nom torró de pi. De pi? De pi. Però, de pi de quin... Aviam. De l'arbre, torró de pi, de pi. Vale, i aquí m'he quedat... Vale, a veure, com pot ser un torró d'un arbre, la veritat? Què, el busques? Home, i tant. Que no em creus? No, però vull veure la foto. Ui, és una tauleta així de xocolata que per sobre hi han ficat com unes cosetes així marrones i verdes, simulant com escorça de l'arbre i una miqueta la pinassa. Ai, Que sí, que sembla una cosa així rareta. però és que tots aquests així estranys són el mateix tipus. No sé Sí. si és la casa que tots els fa, però per sota fa així. Sí, perquè deu ser el motlle que fan servir. Que és el de coses estranyes, motlle 1. Total, t'explico de què està fet el torró de pi. De pi. Vale? Bueno, el primer que et ve al cap és de pi, però com treus tu el gust del pi? L'escorça. Sí, i ficaràs escorça dintre el torró. Pinyons. Total, la descripció que ens ofereix aquesta famosa casa de torrons és: el torró de pi és un torró que porta praliner d'ametlla amb pinyons caramelitzats, fins aquí bé, val? Neules, Sí. i la part de pi, que és, a part que els pinyons també ho són, però carmel de pi. Uah, això és la resina. Això és la resina segur. Torró inspirat en la cuina marinera del gran Quique da Costa, aquest no té gaire pinta de ser català, que evoca l'aroma del pi mediterrani banyat per les aigües serenes i profundes de Llevant. Té un gust aromàtic de la resina del pi fusionat amb pinyons i carmel de pi. I és que no puc amb la resina. És que jo tampoc, només amb l'olor ja... Llavors, clar, tu imagina't un torró de pi fet amb carmel de resina. I deu ser igual d'enganxós, el carmel aquest? No ho sé. Perquè... No sé, però tampoc me'l menjaria, ni el provaria, la veritat. Bueno, si el provo gratis, no et diria que no. Però no m'agradaria gaire perquè a mi els pinyons, soc del que deixa els pinyons aquí de la coca i se'ls menja guiri. algú altre. Saps a Barcelona que hi ha aquestes botigues de ja ho he fet. torró tot l'any? Vas ja allà, ho he fet. agafes el trosset aquell que dius és que amb això en tindré prou per jo provar-lo. un dia... Amb el de xupa-xups haguéssim pogut fer això. Sí. I ja està. No, jo un dia el que vaig passar per davant de la botiga del portal de l'Àngel i era prop de les festes de Nadal i anaven oferint torrons perquè la gent els provés i en mengés. Total, què vaig fer? Jo anava passant, pim-pam, i vaig berenar a base de torrons. No sent... Sí. Bueno, no feia tal qual això, però sí. Deia, ai, deixa'm provar aquest. Ai, deixa'm provar l'altre. I aquest, de què? Saps? I anaves menjant torrons. No passava, estava allà, o sigui, no em vaig moure, però com qui anés passant, saps? Això és com quan jo anava, quan era petit, al circuit de Catalunya, jo que feia les portes obertes, i els Super 3 es regalaven cotxes, i jo hi anava, llavors em treia les ulleres, i al cap d'un rato hi tornava a anar, i tenia dos cotxes. Hola! Bueno, total. És que t'imagino, traient les ulleres, espera que em trec la dessuadora, sí, torna a passar. Que me la canvio de color. Doncs sí. El tercer torró, aquest també tinc la descripció. Torró de plàncton. Ai, això és d'aquesta casa també? És de la mateixa casa, tot. He entrat a la seva pàgina web, he anat a Novetats 2024 i he agafat la llista dels que m'han semblat més estranys. Llavors, el torró de plàncton és un torró que li han incorporat aquest microorganisme marí dins de la trufa i juntament amb el carmel i la xocolata s'ha elaborat l'embolcall del torró. Ens diuen que és un torró únic, i ja t'ho ben asseguro que deu ser únic això, misteriós, intens i radicalment saborós que ens recorda irreversiblement a les profunditats del mar. Tinc por. Jo què vols que t'hi digui? No. Vull dir, i a més si el busques és una cosa verda, que per dintre és verd. El de festuc també és verd. Sí, però per dintre no és verd el de festuc. Ah, no. Però aquest és verd de tot arreu. Vull dir, no m'inspira gaire confiança. No gaire, no. I a més que em recorda irreversiblement a les profunditats del mar. Jo, sincerament, no he baixat mai a les profunditats del mar. Vull dir, una baixadeta de... És que ni 5 metres he baixat jo. Vull dir, clar, és que si no... No cal tan avall, no? No puc. A més els pulmons no donen per tant i no he fet cap immersió en bombona ni res, per tant... I els que han fet la immersió ja et dic jo que segur que no saben quin gust té la profunditat del mar. I si ho saben ja em poden matar a mi.
I per últim, un torró que ja veuràs que... Ja sabem que els agraden aquests contrastos entre dolç i salat. L'any passat recordem el torró del Cinco Jotas. Doncs aquest any, que no era d'aquesta casa, a més, però aquest any ens presenten el torró de patates chip, cuya marca no voy a nombrar. Són els mateixos o no? Sí, però les patates tenen marca també. Ah, vale. I és la marca de la bossa típica que coneixem tothom, la vermella, però en comptes de la vermella, la blava, les que són ondulades. Doncs és el torró d'aquestes patates ondulades. Dintre hi ha patates? No m'ho preguntis perquè ja he vist això i dic siguiente. Però, home, si són ondulades i especifiquen que són ondulades, és que hi ha d'haver la patata ondulada. Jo a la caixa hi surt. Ai, mare. Mira, jo faig la predicció mentre ho busques. L'any que ve, o d'aquí poc segurament veurem una casa amb seu a GURB que col·labori amb aquests. Una casa amb seu a GURB? Segur que passarà i fa molt la casa amb seu a GURB és la casa... Serà de fuet, un torró de fuet. Segur que algun any fan alguna merda així. Si l'han fet de pernil, el faran de fuet. Mira, tinc la foto aquí. És que surten totes les marques, a més. Ai, quina mala pinta! Bueno, surten ja aquí, per tant ja ho ensenyo. No es veu ni el torró de tan blanc. No, és que està en blanc, així en diagonal es veu alguna cosa. Però vull dir... Mira, però està com trencat. Mira dintre. No, sí, però és que jo no veig... Hi ha patata o no hi ha patata? Jo no hi veig patata aquí. Al mig? Fes zoom. Vols dir que hi ha patata aquí? Home, es veuen uns trossets, Vita aquí. No, sí, això... Aquí dintre, sí, això fa crec, això és patata. Patata fregida de bossa ondulada. Però a més ja veieu que la xocolata és xocolata blanca. És que quina Que o sigui, és la cosa salada i la xocolata més dolça que existeix, que no és ni xocolata, però bueno, el més dolç que existeix. I a més hi ha ametlla, veig aquí, a la caixa també surten 3 ametlles. Que no siguin ametlles, allò que es veu. Però... no ho sé. Espero que no, Però, bueno, el torronet 13,40. No. O sigui, aquests són els 4 més raros que he trobat a les novetats 2024 d'aquesta casa. No sé si he nombrat el que tu deies. No l'has nombrat. De fet, mira, és que el meu no és estrany. El meu és... hi ha un fascicle de la nostra vida que tu ja et devia enganxar una mica més tard, però hi havia una xocolata molt típica que anaves quan eres petit al forn de pa a agafar el croissant i tenies una barreta de xocolata d'aquestes mini, del berenar. Sí. Hi havia la típica de xocolata i hi havia la Jangli, que era la nostra superestimada tota la vida, que van deixar de fer i llavors ara farà, no sé, 2-3 anys. Ho van tornar a fer, va ser la notícia del segle, tothom contentíssim i tal. Doncs aquest any entro al bon súper i veig allà torró de Jangli. Bueno. I vaig dir, això cap al carro. Però això està bé, vull dir, no és un torró raro. No és raro. És un torró a base d'una xocolata que ja tenien, no? És com ja li hem fet marcar aquest, però no cal, però l'altre torró de xocolata així del Pare Noel i tot això, que també és cric de dintre. Sí, d'arròs inflat. Sí, també té arròs inflat, això. Llavors és com la xocolata, com era amb trossets de coseta, i està, o sigui, és el Jangli, però en mode torró. Sí. A mi m'ha agradat. Està bé. Aquesta mateixa casa de torrons també n'han fet un que... O sigui, al principi dic, aquest l'apunto perquè és com a raro, però després he pensat, no, és que tampoc és tan raro, saps? Vull dir, jo aquest sí que el provaria, tot i que segur que no m'agradaria. Però, segons la web, em sembla recordar bé, que deia... l'anell. Deia torró de poma de fira, o sigui, de poma caramelitzada. Que no pot estar bé, Està bé, a més els colors és amb xocolata blanca, suposo, per fora perquè és de color vermell, per dintre és de color blanc, o sigui, simula una miqueta, doncs, la poma en si, no? Vull dir, no sé. I al final no l'he apuntat per això. Total, aquest és el resum dels torrons més raros d'aquest 2024. Esperem que no n'hagueu provat cap, i si els heu provat ens podeu passar la ressenya de què tal el torró, i potser de cara a l'any que ve, si... Això que haurien de fer com els vídeos del temps, aquesta gent que surt allà. Bon dia des de Cardona, avui estem a 12 graus. Doncs allà, bon dia des de Sant Vicenç de Torelló, aquest torró és una merda. Mira. I farem un videoreportatge dels torrons i de les seves crítiques de cara a l'any vinent, si de cas. Els recopilem i els posem per aquí al programa. Exacte. Total,
Tots aquests torrons els hagin menjat o no els hagin menjat se solen menjar en família, no? Després de les celebracions de Nadal amb tota la família. Doncs què passa? Que, com us deia al principi, el resum, s'ha fet un trending, un trend de TikTok, generació joventut i generació... No s'ha atrevit a dir ni la generació, No, generació Z, Y, Z... alfa, no, la Y no. sé què. Generació... No és alfa? La Z, jo què No, sé. Z... L'alfa és encara no tenen mòbil gairebé. Que a mi em diuen que sóc de la Z, i a mi no m'agrada. Jo sóc de la Z, no? Tu sí. Ah, vale. Doncs YZ, generacions YZ, que són les generacions d'en Lil Dami i de la Su. No, l'Y és dels 80. L'Y és la de la Gisela? No ho sé ara. No. L'Y és abans de la Millennial. XYZ, Marc, l'abecedari, tio. Per això? Bueno, total. Però quin has dit, veiem? La Y i la Z. Sí, però hi ha la Y, els Millennials, la Z i l'Alfa, per ordre. S'ha fet un curtcircuit. Bueno, mira, no sé. La joventut, divina tesoro de les cases, amb la generació més gran, amb els avis i les àvies. Doncs la gent, aquest Nadal, no tenia res més a fer que fer un vídeo... A veure... No, tenia raó. Anava a dir, si no el programa de Zènit de TV3 està mal fet, No, clar, la Y és entremig. Deu ser la Millennial. És que no ho veig. Total. Diria que sí. Bueno. Que això. Dues generacions diferents, de les quals entremig n'hi ha una. Millennials, igual. Ho fica un igual, sí. Vale. Doncs aquest Nadal s'ha començat a fer famós un tren que consisteix en fer pronunciar el nom de marques famoses als avis o a les àvies de les famílies. Mentrestant, els joves s'omplen la boca amb aigua, d'acord? I l'objectiu és no escopir l'aigua mentre els avis pronuncien aquestes marques. Però la gràcia és que esteu cara a cara amb l'altre. Exacte. Llavors escups l'aigua i tires a la cara a l'altre. Sí, però això amb els avis no pot ser, perquè els avis han de llegir. Vale, sí. Amb el germà, amb el... Però clar, després de la que t'escupen l'aigua, tu ja l'escups perquè és que no puc aguantar, no? Però sí. Llavors, això... Per exemple, posem el primer exemple, no? Ja que hi som. Quin vols, el de... El primer que he passat, que és el que està en un pati. Sí. Vale. Tabucs. Per foi. Microfon. D'on treu la zeta? El Facebook, cuidado amb el Facebook. Aguai. Mira, aquí. Bafefon. Bafefon és el Facebook. Hawaii. Hawaii és el... És Marafoi. Swarovski. Fica folli a tot, Vale. Tu Twitter. Vale. Pinterest. És que havia vist vídeos, però aquesta... Ho està guanyant tot, Vale. Ja ho has escopit tot. Saps que digui diarrea? Això és la PlayStation. Paietatón. Bluetooth. Bluetooth és el Bluetooth. Spotify. Spotify? Lamborghini. I Escalpi. Aquesta no la sabia ni jo. Quina? Scalpers? No sabe de res, aquesta marca. Presa Scalpers? Sí. És una marca que té una calavera... Bé, sí, em sembla que fan roba, no n'estic segur, perquè és una marca que és bastant recent, o jo l'he descobert bastant recentment. Total, que com podeu comprovar, en aquest cas... la senyora amb prou feina se n'en sortia. Llavors, què passa? Que aquests vídeos s'han començat a viralitzar, potser tampoc... Sí, tant. Doncs s'han començat a viralitzar perquè la gent gran, doncs,
els hi costa, no?, pronunciar aquestes marques. Però, clar, què passa? Que nosaltres a vegades podem pensar que les persones grans tendeixen a no evolucionar amb la societat, no? Sí. Que d'aquí aquests riures amb aquests vídeos i que ens n'encardem de la gent gran que no saben, o que podríem dir que ens n'estem enrient de la seva no adaptació a totes les novetats de la societat. Però no és ben bé així. Per què? Perquè segur que hi ha gent que li costa més adaptar-se a les novetats o al curs de la societat, però sempre hi ha gent que té ganes d'adaptar-se i que li és més fàcil o més difícil, però s'hi acaba adaptant, no? Tot depèn del teu interès i de la teva voluntat d'adaptar-te. Llavors, l'adaptació als canvis, independentment de si ets una persona gran o no, perquè tothom té canvis a la seva vida i s'hi ha d'adaptar, independentment d'això, hem de pensar que amb això, amb la força de voluntat, la gent gran també es pot adaptar a la societat. I això és el cas, per exemple, de la Núria, de l'àvia Núria, que és l'àvia de la Nona Martí, una noia que ha penjat al TikTok, que és una àvia, una dona que deixa a la seva neta i al seu net, que està a darrere en segon pla, que no diu massa res al tros de vídeo que jo he vist, perquè no me l'he acabat de veure, també ho he d'admetre. No? Exacte. Doncs que aquesta àvia deixa una miqueta bocabadada a la seva neta. Per què? Anem a veure el vídeo. No soc tan burra, eh? Ja comença. Sí. Hola, és la Núria. Vale, primera marca. Nike. Molt bé, àvia, que moderna. Ai, noies, això és el que sento jo, eh? Vale, molt bé, àvia, molt bé. Google. Oh! També és el que sento jo. M'estàs Me sorprenent. l'han corregit. Molt bé, àvia. Uiva. Ai. Estamburg. Starbucks. Has de llegir això d'aquí baix. Sí. Estamburg. O Starbuck. Starbuck. Prou bé, És Starbucks. Starbucks. Sí, molt bueno, bé. no sé, no pronuncio perquè tampoc ho pronuncio. Sí. A veure, Facebook. Molt bé, àvia, veus? És que Clar. les típiques les sap. Molt bé, àvia. Clar. Està molt enganxada a les rets, aquesta àvia. Pinterest. Molt bé, també. Ah, també? Sí, no l'havies escoltat. No. Molt bé, àvia. Spotify. Va, molt bé, no, hem de canviar els noms. De canviar els noms. Clar, és que Però és en que, comparació amb l'altra, doncs la Núria És moderna, és aquesta té moderna, mòbil, aquesta té mòbil. té mòbil i sap fer anar el mòbil, no? Es podria dir. Clar, és una dona que, bueno, ella diu és el que sento, però és normal, vull dir, si tens ganes d'adaptar-te a la societat, encara que ho sentis i no ho facis servir, doncs tu també t'adaptes, no? Perquè al cap i a la fi són paraules angleses que anant bé no sap ni què volen dir, no deu ni saber què vol dir Facebook, però ella, doncs... Aquestes iaies, No, si tenen mòbil, el Facebook el tenen, eh? Sí, però que han de però vull ficar dir- el Bon Nadal al grup del poble, el del Parlant de Sani, i surten els iaios allà, Bon Nadal, bones festes, compartir de tot. Si tenen mòbil, tenen Facebook. sí, no, però jo no estic dient que no en tingui, sinó que estic dient que no deus saber què vol dir la paraula Facebook en si, de l'anglès. Però tu penses No que l'aplicació. Tu, quan dius vaig al Facebook, penses que és el llibre de cares? No, però... És que és molt trist ser anglès, eh? Imagina't que s'hagués inventat aquí a Catalunya al Facebook i tu diries, sí, deixa'm anar al llibre de cares, i que ara un tio d'Estats Units li digui llibre de cares. Mare de Déu. Clar, Doncs, és que no, tu te'n sí, rius, sí. però el Nike Sí, és Nike. ja ho en sé que és original. Nike, ja Llavors ho també sé. et comences a barallar entre els anglesos, nosaltres i tal, i l'altre dia ho pensàvem, no sé quina paraula, que vaig dir, l'he pronunciat fatalíssim, però és que perquè es pronuncia fatalíssim aquí. Mhm. Aquí dius wifi, no dius wifi. Wi-Fi. Wi-Fi. Saps? No, sí. Doncs això, que a vegades no hem de subestimar a la gent gran, sinó que a nosaltres a vegades ens deixen amb un pam de nas. I fins aquí, Fins aquí els el Nikes. meu resumet. Doncs mira, anem a Cap d'Any, retrocedim uns quants dies fins a... Bueno, una mica abans de Cap d'Any, va, comencem per l'altre. No sé si vas... És que això és molt bo. És un dels moments mítics de la loteria, que no havia vist ni a l'APM, eh? És a Alagón, no Aragó, Alagón és un Alagón, poble. vale. A Saragossa, com Sí. es pot mig intuir per la semblança d'Aragón amb Alagón. I era una reportera d'Aragón TV que ens estava explicant com havien guanyat el premi amb un casal d'avis Sí. d'Alagón. I ens surt és un moment APM. Bueno,
Bueno, ya hemos dicho que han vendido 9.000 euros en participaciones en la tercera edad, en la asociación de la tercera edad. Y Doro lleva 25 participaciones, Doro. Sí, pero para la familia. Para la familia, para los amigos. Para los amigos, algún amigo y la familia. ¡Qué alegría! Estos son 300.000 euros. La pregunta. ¿Quedado, Doro? Pues me he quedado que estaba en el váter cagando y no sé si me he limpiado el culo. Madre mía, madre mía, madre mía, Doro, lo que nos acaba de decir. ¡Juro por Dios! Uno nunca sabe dónde le puede tocar la lotería, dónde puede recibir la noticia. Mare de Déu. O sigui, has de tenir dos pebrots, per dir això. Però és que ho veies, que eren avis, també. Hi havia un al costat, allà, aplaudint i saltant, així, i quan la tia comença a xerrar, surt, i com, espera, deixa'm no fer el burro, que m'estan gravant. Sí, sí. Portes aquí 10 segons que t'estan gravant tota la coreo. Sí. I, bueno, és el moment, però és típic, és com el de l'APM de yo estaba cagando y me limpió el culo y vi el incendio ahí. És com el Bueno, es que... ¿Y cómo te ha pillado? Pues estaba en el baño cagando y no sé si me he limpiado el culo. Pues es que... És que ni dissimular una mica, tio. No, a veure, doncs estava a l'habitació, no?, fent coses i ja no sé on passava, jo què sé. No, si devia ser al bar. Eren aquí al bar mirant el sorteig. Ah, doncs pues jo què sé, tu... Pues aquí, amb una birra... Que t'ha pillat en el baño i ja està. No cal dir què estaves fent ni què has deixat de fer. Vull dir, és que... Podria haver salvat millor, tio. Sí, això sí. I com te ha pillado també podries dir, pues muy sorprendido. Ja està, home. És que anant bé la periodista li demanava per això, no?, de com t'has quedat, no?, després de saber que t'ha tocat. Molt sincer. L'altre diu, pues estava en el baño, tu. I ja està aparcat. Vale, i després m'has dit que tu n'has vist el moment aquest de les campanades. A veure, et seré sincer. Que tots han parlat aquests dies. Et seré sincer. He vist alguna cosa per xarxes, però no sé si és el que em portes. No has fet ni de pe a pan. I no ho he acabat de veure, tampoc. Vale, per context, les campanades d'aquest any eren de la televisió espanyola, TV3, el Miqui Núñez i les Canes. La Laura, sí. De sempre, saps? No era cap novetat aquest any, no. Què passa? A Televisió Espanyola aquest any han agafat amb aquesta pistonada aquesta que porten de la revuelta amb en Broncano i tal, i després de tot això van ficar en Broncano. Vale. I llavors, segur que algú que ho segueixi més, perquè no segueixo massa en Broncano, però hi va anar no sé qui de convidada, que era la Chus, que és una youtuber que es veu que fa vídeos de maquillatge i no sé què. Vale. I de coses... youtuber. Amb bastantes coses. Va començant amb maquillatge i no sé què. Bueno, i va anar-hi un dia, no sé què, no sé quant, jijijaja, i al final vols anar a les campanades, no sé com va anar, i van acabar les campanades. Llavors és com el primer any que hi van gent no tan sèria. No, la campanada, bueno, estamos aquí en la Plaza del Sol, aquí en Madrid. Madrid. De Madrid. Com es diu això? Bueno, la Z aquesta. TCR. Total, que dius, vale, que pot sortir, no? I si coneixes en Broncano saps que és una mica peculiar la manera de presentar, vale? I jo definiria aquestes campanades que seria, com que tu i jo ens fiquessin allà, vale? I féssim endremaliats des de la plaça del Sol, al natural. Jo no m'hi veig, fent un endremaliats a la plaça del Sol. Però mira, va començar la cosa així. Buenas noches, España. ¡Ah, qué fuerte! Estamos en las campanadas de fin de año en la Puerta del Sol y efectivamente estoy sola. Vale, Estoy sola? Sí. Aquesta és la Chus, vale? Vale. I comença ja veus la youtuber, Sí, ja veus que la manera de presentar no és de presentador de tele de... ¡Ah, qué ilusión! Estamos en la Puerta del Sol. Connecten i no hi ha res. Però és un d'allò de... Enfoca aquí, enfoca allà. Saps? Com ara que tu, com aquí amb la càmera. És que series tu aquí amb la càmera. Enfoca aquí, espera que fico un portàtil. Pues tipus això. Vale? Sí. Doncs no hi ha Broncano. Està la presentadora sola allà. I diu, on és l'altra? Estoy sola. Que David es la persona más flipada de España. Me ha tocado presentar con la persona más flipada de España. Ha llegado 10 minutos antes y ha dicho, yo me subo al tejado. Mira, no, yo me subo, míralo. Saps que hi ha la plaça Major? Sí. ¡Feliz año, España! Que hi ha el rètol aquell del tio Pepe... Sí, no sé què, doncs es va enfilar ja el rètol aquell, que era des d'on donaven les campanades, la terrassa, una paret per on sorties a la terrassa i la teulada de dalt. Doncs va enfilar-se allà dalt.
i l'enfoquen allà, tal, què passa? Que dius, no, perquè t'hi van enfilar, no ho sap ningú. ¡Feliz año España! ¡La mejor! ¿Pero qué haces Gracias ahí? por estar aquí. ¡Hola! ¡España, feliz año! Dius, no sap ni què dir ja, Vale, Bueno, ¿ahora ok. qué? Ay, David, ay, que se me mata. Ara baixar, Ai, que se me Ay, con el mata. bombo. amb un bombo. A ver este plano, ¿qué tal este plano para las campanadas? ¡Hola! Perdón. Va ensenyar el cul, Ai, ai. Pido perdón porque... perquè estava baixant. Va, sí, esclar. I va deixar. Què passa? Ja comencen així una mica de... Bueno, clar, ha Res. començat amb bronca, no ha començat en bucle. Sí. Feliz año España, Feliz feliz año año España, España, feliz ja año està. España. Comencen a explicar les càmeres. O sigui, Sí. va ser unes campanades en backstage. Val. Hi ha una càmera aquí, punxa aquesta, punxa l'altra, mira, una, dues, no sé què, tal. I diu, i per primer any, i es giren, i els diuen, van demanar una càmera a l'altra punta de la plaça, Hòstia. perquè si giraven, l'enfocaven. Enfoquessin de I ja cara. està, no la van fer servir per res, quasi. Però la càmera ja, que devies dir, mare meva, o sigui, arribes a ser tu treballant allà, et fan muntar una càmera per 3 segons. Ja, però ja, 6 ja, segons, ja, va. ja. Llavors una GoPro volien també. I els Una van ficar una GoPro? GoPro amb un cable i llavors podies anar ficant així, s'ho cardaven aquí a la cara amb el jeto ja com Joder. amb la papada. Mare meva, Van ser jo... molt així. O sigui, moment tot es mou de TV3, que abans tenien una GoPro Oi, allà. encara hi és. No, ara van amb un ara mòbil. Ja, sí, però tampoc ho suporto. És que a més tremolen molt. Ai, es veu malament. El Melero, deixa estar, que ho estàs fotent aquí a l'olla. Por favor, el Parkinson. No, I però... van ficar un dia que vaig dir, menys mal, una càmera al sostre. Sí. I dius, ja està. Doncs no, torna a haver-hi el Melero ja amb el pal aquell. I dius, deixa't el pal aquest. Però sí, ja sé què vols dir, que hi havia aquella càmera motí aquella. La que estava a l'ordinador Ja, que amb dius, què les... fas Amb aquí? les... No cal. Sí, exacte. I Doncs... res. Doncs tipus això, sí, era un plano molt cutre, molt... de mer. Total, què va passar? Anàvem fent xixi-xaxà, no sé què, saludem aquí, saludem allà, tota la corporació de Ràdio i Televisió Espanyola, no sé què, no sé quanto, i que hi ha més gent aquí a les campanes, no sé què, no sé quanto. I diu, hòstia, és que tenim veïns. Mira que está allí, que tenemos vecinos, mira, mira. Están allí. ¡Ay, mira que se está viendo! Hay un momento, no, pero no... Espérate, ya enfoques ¡No le tanto. saques! ¿Pero qué hace esta persona? ¡Está loca! ¡Es una persona loca! Giren un moment la càmera Sí. i enfoquen al bloc del costat, hi ha un carrer entremig, Val. es veu a la Cristina Pedroche i al Chicote Sí. de televisió d'Antena 3 Sí. que estan amb les seves campanades Sí, en directe sí. i els enfoquen d'una a l'altra, que dius, això no ho ha fet mai ni Déu, i comencen... ¡Una loca! Pero que eso seguramente sea ilegal. ¡Una persona loca! ¡La operadora de cámara! Aquí agafant la càmera, Aquí està la he loca! contratado aquí. ¡Sacando Antena 3 en la 1! ¡En directo! Esta persona es una persona demente. Oye, yo creo que podemos saludarles, ¿no? Con el megáfono o algo. Ay, Con el megáfono. Por favor, Pero ya ¿podéis ya está. dejar de sacarlo ya? Lo digo ya en serio, por favor, ya no más planos. Ya está. A ver, Que yo creo, a mí me gustaría, yo si fui como una vecina nueva, como llevar un, un Pero pastel de manzana. a cariño. Hombre, claro. Yo con, Mira, mira, mira. con Alberto y Dale, con Cristina justo. me llevo bien. Ahora, aprovechando ahora. ¡Ay, madre mía! ¡Alberto! ¡Cristina! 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 ¡Alberto! Que nos- ¡Cristina! Vamos, ¡Alberto! Chicos. Chicos, Hola. Estoy aquí. Cristina, Alberto. Nada, nos han visto y no han dicho nada. ¿A qué estaban hora en son directo. las uvas? ¿A qué hora son? Què ha dit? A què hora són les uvas? ¿Cuándo echan esto? Perdón, Alberto. ¿Qué pasa? I els hi van... ¡Oli! Os mandamos besos, ¿eh? Nos van veure. Os queremos. ¡Os queremos! ¡Feliz año! Ay, Dios mío. ¡Ay, Dios mío! ¡Que hicimos historia! Hicimos història. Però clar, què va passar? Que la Pedroche sempre Sí. va amb els vestits aquests raros. Sí. I encara anàvem amb l'abric Amb aquell la- per sobre, sí, no? amb I la van dir, capa, hòstia, el que que sigui. si ens enfoquen ens treuen tota la Clar, primícia, clar, no? clar. I el següent plano, perquè quan acaba una mica tot, fiquen un altre cop aquestes càmeres rares, no? Van Sí, ficar una sí. del lateral, es veu un biombo. Si Va. van tapar-ho, és que cabrons que ens estan aquí enfocant el que no toca, Total, el nivell era tan endremaliats que hi ha un moment que diuen no sabem ja què fer Sí. i o sigui, donen un rètol d'enrotlleu-vos. Enrollaros 2 minutos. Como en el instituto cuando te decían, enrollaros, cada que no viene el profesor, tenéis 2 minutos. Olvidaros de aquí, claro. Enrollaros 2 minutos, ¿por qué? ¿Pero por qué? Porque, Pues no, venía el anuncio porque ahora, vamos ¿no? rápido. Hay Bueno, 55. es que está todo muy marcado aquí, David. Esto no es como la revuelta, cariño. Voy Esto a, es- voy a aprovechar para ponerme los zapatos estos que me ha dicho antes del estilista que... Clar, venia de dalt de la taulada Sí, sí, amb sí. bambes, es va Però de ficar el veritat. sabato. Vamos a leer. Esto- No, I es no, veu. no me saquéis estas cosas, hombre.
Primer plano de la sabata, marca y todo, allà verdad, sí. fent el De cos, verdad. no? Allà ficant-se la sabata sense Dios mío, jupir-se. esto está siendo... O Y sea, ahora- ¿estáis contentos de verdad? Por favor, gente sube que la está cámara. detrás? Sube la no, cámara. No, Puja la cámara, por favor, no porta me van la a volver a GoPro. llamar. Subid la cámara y respetad un poco a las personas que estamos Dame la trabajando. GoPro esa que te voy a poner mientras te coges la... ¿Dónde A ver, está? dame la mano que esta vez... ¿Dónde está la GoPro? No me saques... Dale la un foca, momento, mate. enfoca la GoPro. ¡Enfócala, enfócala! Enfoca la ¡Toma! GoPro. ¡Que no! ¡Te la comiste, Lala! I va agafar la càmera i va fotre la cara a l'altre. Ai, ¡Te ai. falta calle, Lala! ¡Te No, falta calle! maldita Te falta sea, calle. eres lo peor. Vale, toma. Pues nada, pues... Ya, Vale. ¿todo bien? Ya está, nos hemos enrollado No, un minuto. nos No me he hemos puesto, enrollado un minuto, me he ya puesto he- los zapatos. ¿Qué más queréis? Ya, ponedme zapatos. Doncs això... Vale, encara no havien començat les campanades. No, és que jo veia... Bueno, sentint això, és com un TV3 l'any que ve fem les campanades nosaltres, no? Sisplau, home, t'imagines? Però és que el nivell era això, Llavors, després ho comentem tot, però següent moment èpic de la nit, èpic, comentat o a comentar, que és primer any que en unes campanades de cap d'any a televisió espanyola Sí. es parla amb les llengües cooficials de l'Estat. Ui, Vale? Llavors, què passa? Sabem que en Broncano sap mig. una mica català, de veure Boga de Drac i Sí, no sé, sí, ha sí, après sí. no sé com. Recordem, la xus aquesta és de Fontlabrada i el Broncano aquest és de Jaén. Va Val. néixer a Galícia, no sé per què Bueno. dalt, va anar a Jaén de tota la vida, Sí. vale? I ha après català, sí. Aquest, hauria de fer aquest? No. A part d'en català, diguem, l'oficial, ara l'escoltarem, el va fer la xus, que ja va dir, ja avisa de, perdoneu-me, Sí. ¿Quieres que hagamos saludos en lenguas oficiales del Venga, Estado? a mí que se me da un poco regulera. Yo me he pero preparado... Bueno, empieza tú. Sí, venga, Vale. yo en catalán voy a A empezar, catalán. Ay. Perdonad, por favor, Feliz nit de cap de Ani català. ja comença. Això és com Dani, un de la feina de la Ani, Rioja, que també no, li vaig dir, tu saps que Catalunya va amb NY? I diu, sí. I ho escriu així, vale, i dic, enya. Vale? I dic, per tant, ara que ve Nadal, perquè em va dir un dia, com he de dir? Bon Sí, Nadal sí. i bon any nou. Vaig dir, doncs, per tant, si jo et dic que s'escriu així, com ho pronunciaries ell? I ell, bon Ani! No, jo, no! Pues el bon Ani. Catalans Felic. som... Felic. Feliç. Feliç. Ai. Feliç. Otra vez, va. Feliz nit de cap d'Ani catalans. Dañ. Joder. I l'altre va Feliz, corregir. feliz También- cap d'Ani Pero perdón, catalans. también está guapo uno de Jaén explicándole a una de Fuenlabrada cómo hablar en catalán, Vale. España es increíble. Venga. España es lo mejor. Som la Lala i el Broncano. No te digo nada, vale. Vale, son la Lala i el Broncano. Bé. Us desitjo que 2025 25. us agradi més que un acudit de caques. Petons a Petons a totons. tothom. ¿Lo he hecho bien? Gabon, No, sí. lo he hecho fatal. Pim, pam. Gabon Lagunok, David Broncano eta Lala Txulgara, Pim, pam, Txantxe enbaz. Zaleak, Bombo Joleak, urte berriak ekar 10 agula zoriena denoi, muxo gozoak eta urte berrion. Joder, David, lo has hecho de locos, He dicho, tío. somos Lala y David Broncano, Sí, he los de dicho. los chistes, los del bombo, feliz año y muchos besos y Lo has tal. hecho. I el té tot aquí arreglat. Gallego, por Galego, favor. galego. Un bico a todos los galegos y galegas. Son Lala. Que se va preparar con el més, chicho, pero Sí. riquiña. Eso, muy bien, Fíjate, esto perfecto. Esto perfecto. sí. Va, i Y llavors... queríamos mandar un mensaje a la nostra gent de València. Sí, por favor, un besito gigante. a Valencia. Molta força, sé que esta nit de cap d'any és la més trista, però la que ve ho serà menys, estic segur, i no hi ha molt més que us puga dir perquè en paraules no s'arregla el que ha passat, però almenys que sapigueu que no s'oblidem i que no oblidarem la situació en la qual esteu tota la gent afectada. Us volem molt i us enviem un abraç enorme. Amunt València. Molt bé, Deixa'm que no? toqui un poco el bombo. El bombo, Sí, sí, así. sí, sí. Ahí está. Un besito No nos enorme. olvidamos, Mua. ¡Fuerza Valencia! Dilo. Vamos. El bombo. Pam, pam. Ole, el bombo. No m'ho hagués imaginat mai sentir català una nit de cap d'any així per antena. Ai, per televisió espanyola, Sí, però RTV. una mica random, però bueno, s'agraeix el gest. No, sí, però s'ha de dir Practica, el moment... practica, sisplau. Sí, però o sigui, el que m'ha fet gràcia ha estat el moment, això no, que ells mateixos ho han dit, però que en David l'anava corregint a ella Ani. el Any. català. Any 25... No sé què, no sé quanto. 25. Mira, no sé, bueno. Sí, sí. Però està bé, vull dir, res a dir. Llavors van reivindicar cadascú un fet, en Broncano la vivenda digna, Sí. assequible, Sí. i ella els cossos, de no posar-se amb els cossos de la gent, Sí. que tots són vàlids. I va fer a l'altre moment, bueno, en Broncano també no sé què del camp, els treballadors del camp, de Jaén, de l'Oliva, Sí. no sé què, i ella de la cosa
que ara n'haurem de parlar després, què és la que ha tingut tanta bola? Què és la religió? Yo me he traído, mira, acércamelo. ¿Qué es esto? ¿Esto? Sí. Ay, Dios mío. Yo siempre llevo encima ¿Una estampita? mi estampita de la vaquilla del Grand Prix. Mira, esta es la mejor del mundo. Porque, escúchame, hemos crecido todo el mundo viendo el Grand Prix. Exacto. Una Lo baqueta, importante que es la televisión, com un sant. la televisión pública en este caso, más que ninguna, porque ha hecho que todas las familias estén rodeados ahí viendo la Eso televisión y gozando fuerte, y porque creo que tú y yo y muchísima gente estamos hechos de cachitos de tele. Llavors és la mascota del programa aquest de tele en versió estampita. I se li ha tirat tothom a sobre, l'han denunciat, no sé què, catòlics, de tot... Perquè porta una estampeta de la vaca. I se n'han rigut de tot, no te'n rius d'un altre, i dius... Bueno... A veure... O sigui, han set les campanades més randoms de la història i t'has d'anar a posar també... És que... Bueno, però la gent a la mínima que veuen una cosa que no és de... O sigui, que no els agrada i segons quin tema, com per exemple ara l'església que està en un punt tan baix, suposo que és normal que saltin tan radicalment a la mínima de canvi. Perquè també va passar el mateix amb la Judit Martín, de TV3, l'humorista, Sí, que surt a l'Està passant, no sé que va pas sortir què de la passar. Virgen del Rocío. Sí. A l'Està passant un dia, va imitar... va fer vale, la imitació sí, de la sí, Virgen sí, del sí, Rocío. sí. I per allò... Bueno, és que... Amb la Moreneta no t'hi fiques? Dius, sí que t'hi vas Sí, ficar. i s'hi va ficar abans Sí. que havia fet el Polònia amb la Moreneta, No, ja, amb ja tot el l'està tema passant, també dels... havia sortit, sí. No, de la Moreneta no, sí, no. també amb aquests personatges Però que devia entrevisten. sortir a posteriori. No, abans. Abans, no. també? Sí. Ah? Doncs sí, vull dir, a la mínima de canvi i pam! Ja saltem. salten. Saltem. Llavors arribem al moment que van dir sí, hem de fer una mica de assaig, no? Sí. Aplicarem els quarts, no sé què, no sé quant. Van anar xerrant i quasi se'ls hi va la flapa, Ai, la Virgen. Que nada. Oye, David, que esto ya está. Ay, Dios mío, la suba ya, que nos vamos a comer aquí enfrente de la cosa esta, del reloj gigante, con toda la gente ahí. Del campanón. Pero perdón, quiero decir, nosotros podemos comer uvas. A ver, Gran en moment teoría, per preguntar-ho. hemos dicho que no, pero yo creo que... Ai, ¡Ay, Carrillón! Ahí viene. Que baja, Carrillón. Se baja. Ya lo hemos dicho cómo va, tranquilos, todavía no. Todavía no. Ahora vienen los cuartos. Los cuartos. Almenys no la van liar, això és important, Primero. no? Dos cuartos. Va, llavors ja... Tres cuartos. Ja em toca les Empiezan las campanes. campanadas. Va, saltem una mica, no? Sí. ¡Feliz año! ¡Feliz año! ¡Feliz año! Encara m'ho raïm a la boca. Tu havies vist mai a la tele menjant el raïm? Algú? No. I llavors allà... No, perquè es fa... És... Que veu... ¡Feliz año! ¡Feliz 2025! ¡Feliz año, chicos, chicas, a todos y a todas! Encara més teguen, no? ¡Ay, Dios mío! Ara amb l'aigua. ¡Qué fuerte! ¡Te ahogas! I t'ahogues. ¡Te ahogas! Oye, ¿vas a brindar? También. Aquí, tots els focs per darrere. Sí. Se'ls ha menjat totes, però? Juego 11 y te quedaban 6. Dame agua, agua. Per la uva 11 te quedaven 6. Va, i llavors ja el moment últim que vull comentar és què van brindar. Perquè de cop diu no sé I què, no, no sé quant... no hi ha el moment del vestit? Quin vestit? No, potser no, potser és del moment d'abans quan parlaven amb la Pedroche i l'Alberto, però o sigui, jo el moment que vaig veure, jo em pensava que era ai, a veure el vestit, que estaven els dos atrabucats allà al tant els hi balcó. fotia. El vestido, que No, se le ve el no. vestido, no sé què deien. No. Vale, No van dir res del vestit, no. Doncs mira, veus? No he vist res. O sigui, No, el tros que vaig veure no era ni el que em pensava jo. No, només volien dir hola. Ah, vale. El moment aquest ara és el de brindar. Vale. Que tothom és, aquí a Catalunya, doncs, totes les capes que poden allà, polla! Sí, No, que sí, poden, sí, sempre sí, sol ser la sí, mateixa sí. perquè deus el que paga més, no? Sí. Però allà dius, t'imagina't ser una cava d'Espanya, vale, no sé on n'hi ha, hi ha Extremadura, no sé, bueno, no sé, la gent que es no veu de arribo caves, jo tant. n'hi ha més a fora de Catalunya de caves, imagina't no, sí, vull pagar per fer això, i et diguin, no, és que aquest any ja ho tenim cobert, aquest tema. Per què? Escúchame, Zampi. David, todo esto para nosotros. Todo esto. Se han ¿Lo has pasado sentido? un poco, ¿no? Échame un poco. Te echo un poco de champán. Un poquito de champín. Saps què és el champín? Hace un plan así como Infantil. Al brindis formal. Lala, te deseo feliz año. David, de usted es un caballero. És aquell que és amb Para gas, todos y todas. aigua amb gas. Esto me hace Bueno, así. es un- Siempre precioso estar aquí con fruita. vosotros y vosotras. Joder. Feliz 2025.
Está bueno esto, ¿eh? Hombre, Champín lo mejor. Hombre, un champín entra. No, perquè es veu que aquest no veu. Una vez al año, pero En como Boncano. Ah, no veu el Voy con el cor. Champín, I va fer el cuidado, que voy Champín. loco. Clar, però el xampín... ¡Feliz O año! sigui, el xampín és com un pinky, no? Perquè ens entenguem. Sí. Vull dir, però... Fruiteta o no sé què té, és com en gas, sí. Mare, és que ja no... Amb l'ampolleta que sembla de cava. Sí, sin palabres. El meu resum és m'he quedat estupefactat. Pues sí, després van dir, bon any, o no sé què, i ja estava, no, hi havia el Bimbo i no van pas veure. Però és que no n'has de veure tampoc del cava, vull dir, fes-ho veure. No sé, jo... Aquest va ser, ja et dic, com que nosaltres l'any que ve ens truquin de TV3 que no tenen les canes i el Miqui i ens toqui fer les campanades. Mira, Pues igual. TV3, 3CAT. 3CAT, perquè ens agafin, a més, és molt senzill, a més, podeu ingressar més diners dels que us penseu. Per què? Som 3, això per començar. I què vol dir? Que nosaltres tampoc demanem un sou com el que cobren aquesta gent tan famosa, però amb una miqueta en tenim prou. Però que sigui generós, també. Però són 3. L'avantatge del cava que estàvem comentant ara, pots fer servir 3 marques diferents. Mira, veus? Claro, i mira, són més ingressos, tu. Però què seria com que ens toqués a nosaltres a fer les campanades? Sí, però jo crec inclús que ho faríem millor, potser. Bueno, és que vaig flipar molt, Bueno, també tenim un estil així una miqueta freelance, sí, però vaig flipar molt perquè molta cosa estava planificada, que t'ho deixin fer. Sí, que et saltes del guió per complir. És que no hi havia ni guió, potser, Hi havia com una mica com nosaltres, Escaleta. És que hi ha el punt aquest que et dic, la càmera que de l'altra banda de la plaça va enfocar, era un telezoom d'aquests així, i es veu, no sé què, i darrere es veu l'escaleta, a mida grossíssima, i diu, no sé què, tejado, no sé què... Baja tejado. Però hi ha coses que dius, i això no crec que... Hola, en el de Antena 3 segur que no estava planificat i moltes tantes coses que no. Bueno, i el de la GoPro de Tómate la comes tampoc, aquesta que no. en tinc jo. Els hi van demanar la càmera, però això sí. Mare meva mareta. Però ara t'ho imagines que està... O sigui... No, és que... Està allà i dius, ets el tio, jo què sé, de televisió espanyola, que has d'anar a casa i que segurament no li agradi això, perquè això ara... Bueno, saps? I, bueno, se'ls han tirat a sobre que això no pot ser, i hi ha altra gent que diu això les millors campanades de la història. Clar, també suposo que és un tema de generacions, no? De segons el que estigués acostumat. Potser per nosaltres han ser les millors campanades, per la nostra generació, perquè estem acostumats al show, no? I altra gent estan acostumades, doncs, a la serietat. S'ha de dir que me'ls he vistes, totes. De pe a pa, O sigui, no he vist cap Sí, tu t'has dedicat a mirar les campanades. A mi em va sortir a Twitter i dic, què és això? Què és això? Com què? O sigui, me'n vaig enterar després que ho feia aquest en Broncano. Vaig veure uns trossos, què és això? I vaig anar a YouTube i vaig veure la mitja hora de campanades de pe a pa. Ole. I no sé qui ho deia per Twitter, és que la gent fa com tu, que dius, al minut abans o té de fondo i puja el volum, perquè anaves, estamos aquí a Plaza del Sol, eren campanades d'estigues a temps perquè estan passant moltes coses. Ja, d'estigues al cas. Que TV3 tampoc vaig fotre-li ni cas, saps? S'engegar, hola, què tal, vinga, adéu. Sí. Jo aquest any no ho he fet, però el que acostumava a fer sempre després de les campanades era mirar quin era el primer anunci de l'any. Això t'importa, tu? M'importa molt, saps per què? Per què? Perquè penso, la millonada que han hagut de pagar per ser el primer anunci de l'any. Que és una tonteria una mica, també. Però que a més saps que hi ha molta quota de públic a la tele. Clar, hi ha molta gent visualitzant les campanades, no? Perquè si no sé que te'n vagis a la plaça de l'església del teu poble perduta a mitja muntanya, però vull dir, saps que hi ha una quota alta i que la gent mirarà el put anunci, per tant, has de deixar-te... Sí, però a la vegada és l'anunci més odiat. Saps? Per culpa d'aquest estàs perdent el d'allò de drons, que això també ho he pensat sempre. Per què fan tots aquests espectacles i tota aquesta mandanga i ho tallen? Saps? És campanades, anunci, pam! I estan allà tot pa, no sé què, els drons de Barcelona, no sé què. I quan tornes de l'anunci ja ha acabat quasi tot. I dius, però fica l'anunci una mica més enllà, però clar, després la gent ja no aguanta, saps? No sé quines estadístiques i tot, però dius, muntes aquí, i ja pensant en la part tècnica, muntes aquí un tinglado de l'hòstia, unitats mòbils, cables, no sé què, escenaris, no sé què, per una merda de retransmissió que dura mitja hora i no fa ni això. Bueno, a mi ja em perdonaràs, també, però les campanades de Madrid. Bueno.
No tenen gaire... No tenen res. Encant. No, jo parlava de les de Barcelona, ara. No, sí, però és que saps per què t'ho dic això? Perquè ha sortit gent Dient, sí. que diuen totes les televisions estatals barallant-se per un balcó per fer les campanades a Madrid, mentre que a Barcelona són millors i només hi ha TV3. Sí. Molt bé, jo no sé qui, de que haurien d'anar rotant, però dius, bueno, potser no Bueno, cal. però rotar a mi perquè una televisió autonòmica em faci les campanades des de Madrid, què vols que t'hi digui? No, home, no, al revés, aquestes grosses. Ah, la televisió vale. espanyola et vagi a, jo què sé, a Vale, Sevilla. que vagi a les diferents comunitats autònomes. Que no vingui Sant Hipòlit de Voltregà, potser no Bueno, els podem ficar al pavelló, Els podem col·locar allà al pavelló a la festa de Cap d'Any i que disfrutin, tu. Gaudeixin. Si no, em mata. T'imagines? Tot Espanya aquí, i tu aquí tirant un coet. D'així va, pum, piu, i ja està. S'acabó. Ala, amb el campanar i el santuari de fons. Foca la iaia, que s'està aquí fogant amb la desena. I quan s'acabi, amb l'ampolleta de cava, en comptes de veure, fa pa! El xampín. El xampín. Mare de Déu. Mare de Déu. Doncs, sí, vull dir... Un show total de Nadal. Un Nadal molt entremaliat, no? Bastant entremaliat, sí. I mira, queden pocs minutets. Vull comentar només un tuit que vaig veure l'altre dia. Vale, som-hi. Què és? A mi, digueu-me, rància, boomer o que vulgueu, però pagar més de 40 euros per estar 3 hores en una discoteca com sardines, amb una llauna, amb una consumició d'alcohol aquest de garrafón, que només perquè el nit de Cap d'Any és una tonteria com una catedral. Digne d'estudi sociològic, això és el tuit, estic traduint amb mig fer, Diu, no pago 20 euros per anar de festa, em pagaré 40 o més perquè és Cap d'Any. I jo dic tota la raó. És que té tota la raó, la veritat. Vull dir, se n'aprofita molt les discoteques i les empreses que coordinen festes, se n'aprofiten molt d'aquestes dates clau, perquè saben que la gent té ganes de sortir, sortiran i pagaran el que sigui per sortir. Que sobre la nit de bomba. Sí, exacte. Sempre hi ha alguna de... Bueno, bomba, de... No. Drames, controls... de tot. Sí. Fa un fred de l'hòstia i dius, ara, no sé on... Doncs sí. No, gràcies. Molt bé. Què vas fer tu per Cap d'Any? Jo per Cap d'Any vaig sopar i vaig anar a la pista. A la pista? Sí. A fer... Ui, això és mirada de drama. Què mirada de drama? Ui, no he fet ja res. Ara, fora sí, home, ala. Ui. Si no vaig fer res. No. Controlar el guarda-roba, ja veus tu. Eres el guarda-robes. Era el guarda-xaquetes. Guarda-robes. El guarda-robes. Sí. Doncs... res. No sé, jo no tinc res més per explicar, Ja no m'he preparat. Home, és que jo no m'he preparat res més. No m'he preparat res. No, ara ploro. No sé què. Va, doncs, parlant de Cap d'any. És que m'he preparat coses extra, però si faltava una cosa que falten. Un moment. No, a veure. Va, doncs tira. Demanarem perdó a l'audiència. Estaria bé. Ara, jo he pensat, ho volia fer. Ho tenia apuntat aquí a l'escaleta. Mira, si te la mires, està a dalt de tot el primer punt. No ho has fet, I no ho he fet. He començat explicant l'escaleta i ja hem passat directament a la meva secció, una miqueta egocèntric per part meva, disculpeu. Demanem perdó per aquest peron imprevist de mesos. No sé quants en portem, hem fet ghosting. Hem fet una mica de ghosting, sí, la veritat. Però res, disculpar-nos, hi han hagut cosetes entremig, entre els tres tot bé, no ens hem barallat, ni molt menys. Però, bueno, hi ha hagut diverses cosetes que han impedit que seguíssim endavant i ara, després de Nadal, doncs ara al principi només ens sentireu en Marc i a mi i d'aquí uns quants dies ja també tornareu a sentir a la Xènia amb nosaltres. És el Dream Team. Quan hi ha un hi ha l'altre, Sí. Doncs res, ens retrobem si tot va bé la setmana següent o d'aquí 4 mesos. No, això ja no ho podem permetre, Ja s'acaba la temporada ja hem fet patir prou als nostres seguidors i no cal. Doncs res, ens retrobem mateixa hora, mateixa freqüència, mateix podcast. On ens poden trobar? Ens podeu trobar a totes les xarxes socials, o gairebé totes, que serien Twitter, Instagram, Threads, TikTok, i ja està. I ens podeu escoltar
a través de Spotify, en format vídeo també, a través de YouTube en vídeo a YouTube Music, a iVoox, Podcast Republic, Apple Podcast, qualsevol cosa que fiqui podcast segurament ho pots ficar, també. Així que és fàcil, el web de Ràdio Voltregà, tot. I també ens podeu escoltar a través de la ràdio, no? Cada dimarts, de 6 a 7 de la tarda, 107.8 de l'FM, a Osona. Exacte. Ràdio Voltregà. Res més, fins la setmana que ve, bonics. Adéu, adéu. Adéu.